Vale, tots cap al lloc. A veure si fareu una aquí. Aquí, aquest soroll si no seguís. Vicent! Algú el pot atropellar, vale? Sobretot. No, un porc senglar, si el veus, sempre fuig. Vale? Igual ara, per culpa de la contaminació i de les preses, quasi que no hi ha peixos. Hi ha molt pocs peixos que tenen allà. Vale? I l'únic que hi ha és un gran carrer. Llavors, si vols treure peix... I aquestes... Sí, aquestes punxes són de gran carriu que van sempre a la